Marc, tu ets l'impulsor de Testimonis per la República? Un dels impulsors. Un dels impulsors. Teníem la mateixa idea ja fa temps. Sí. I què significa per tu Testimonis de la República? Per què hi creus? I què creus que pots aportar? Doncs Testimonis per la República va néixer una mica d'un recull de les experiències de diversa gent, jo entre ells, d'haver passat per plataformes com Súmate, ANC, Òmnium, etc. I vam arribar a la conclusió que feia falta una plataforma que donés un pas més enllà, no? I creiem que Testimonis per la República és aquesta eina que feia falta. Tornar a portar el procés a les bases, de abajo arriba, y aquí estem. Testimonis para mí es un compromiso de devolver un favor a la tierra que me lo ha dado todo en los últimos 30 años que llevo viviendo en este país. Para mí, testimonio es decir la verdad, decir que siempre me han tratado bien, decir que me he sentido a gusto y de que todo han sido facilidades. El catalán lo puedo hablar, lo puedo entender, ha sido fácil, todo han sido facilidades. No puedo decir más, estoy muy agradecido a Catalunya, muy agradecido. Bé, jo vull aportar, diguéssim, així com jo accepto i vull les opinions de gent d'aquest col·lectiu d'altres parts del món, jo vull aportar la meva part, diguéssim, d'un autòcton, per dir-ho d'una manera entre cometes, diguéssim, no? De dir, el meu país el vull compartir amb la gent que es vulgui integrar o estimar el meu país, que tinc els braços oberts a tothom, que l'idioma no és cap problema, que la gent que es pensa que si haurà de decidir entre una llengua o una altra, doncs jo li vull treure la por de sobre. Jo soc catalanoparlant, però em considero bilingüe i jo defensaré el bilingüisme a la nova República Catalana. I vull defensar l'honestedat que jo aporto en aquest procés. Jo vull que el meu país sigui independent, però vull que sigui completament diferent. Vull que es faci com una revolució dintre del meu país, revolució evidentment pacífica. Vull que tot canviï i aquesta seria la meva aportació. Vull ficar totes les meves energies en aquest projecte y que tothom se'l faci seu. Yo creo que es una forma de llevar a la gente lo que hemos vivido en los barrios, en las ciudades. Cuando tú haces política en un barrio y cambias verdaderamente la vida de la gente se da cuenta que a ti te interesa lo que ellos están viviendo, lo que están sintiendo, y te dicen, oye, yo el día de ayer tenía un problema, tú me ayudaste a solucionarlo o viste por el barrio, te considero una persona que podemos sentarnos a hablar. En ese momento yo me siento a hablar con esa persona y yo tengo otro nivel de respeto para hablar con él, él o ella, de república, de monarquía. Creo que nos volvemos interlocutores más válidos cuando trabajamos a pie de calle con la gente. Si muchas veces cogemos a la gente y la paramos en una paradita y le decimos, amigo, venga, las maravillas de la República, seguimos siendo desconocidos. Yo en ese sentido creo que el testimonio que tú puedes dar de vida y yendo uno por uno a hablar con la gente de la población puede ser más enriquecedor para hablar, para debatir y también tú para aprender de ellos cuando hablas de república, que en sí campañas masivas. ¿Por qué? Porque ya hemos agotado todo lo que TV3 puede llegar. El españolismo ya ha agotado todo lo que Telecinco puede llegar. Entonces yo creo que lo siguiente que se va a definir en el tú a tú. ¿Qué es lo que pasa? Que estadísticamente para ser eso tenemos que ser miles, no tenemos que ser 3. Xavi, jo estic en aquest grup perquè tu em vas convidar i n'estic molt content amb la teva invitació, perquè gràcies a la teva invitació he pogut conèixer gent meravellosa, gent que té un esperit constructiu i això és el que ens cal, és el que ens manca.
I parlant d'això, els partits són grups tancats. Tu bé saps, Xavi, que jo milito a Convergència des de 1990. 1990, repeteixo perquè no quedi. I en cap moment m'han donat una oportunitat. Però no ha sigut per això que he abandonat el grup o he deixat el partit. I pagant les cotes, col·laborant, participant en campanyes. Quan arriba un moment de repartir, ja estan els triats, els escollits. I també soc pastor protestant, Paco. I per això no m'agrada que fem servir la paraula evangelitzar, perquè la paraula evangelitzar té connotacions negatives. Pedagogia, tu a tu, amb això sí que estic d'acord amb ell, testimoni personal, em coneixes, mira, sóc així. Mira, crec que amb testimonis per la República, igual que vaig creure en Súmate des del principi. Perquè si volem una república independent i volem un estat modern, hi hem de comptar tots. S'ha acabat allò dels 4 catalans que anàvem a cridar independència o Catalunya lliure. No. Si es vol fer un país, s'ha de comptar amb tothom. I comptem amb els castellanoparlants, amb els anglesos, amb els vinguts d'Àfrica i ha vingut de tot arreu. El qui vulgui viure aquí, hi ha de comptar. I per això estem aquí. Jo, més que res, el que no sé si puc aportar molt, però el que sí m'agradaria és ajudar altres persones a entendre que els que som nouvinguts aquí a Catalunya no necessitem, o sigui, això de que jo em sento espanyol, es pot continuar sentint espanyol, anglès, alemany, el que vulguis, perdó, i pots estimar Catalunya igualment. Jo sempre dic una cosa, jo crec que tots tenim al cor prou gran per estimar, oi que mai no preguntem a qui m'estimo més, a la mama i al papa? No, el cor és prou gran per estimar a tots dos. Llavors, jo m'estimo, o sigui, jo no he renunciat als meus orígens, em considero, no és que em considero ni anglesa, ni catalana, ni espanyola, em considero Ann. El que sí tinc clar és que puc estimar el país de meu origen i el que he vingut, que és el Catalunya. I és el que a mi m'agradaria transmetre a les altres persones, que amb la nova República Catalana ningú els està demanant que renuncia als seus orígens. Bueno, yo creo que puedo aportar pues precisamente mis conocimientos de 4 años trabajando por esto, por la República. Yo, primera de todas, creo en la República porque me siento republicano. Y creo en la República porque, claro, los valores republicanos comparados a una monarquía, bueno, pues es como comparar, bueno, el oro con el plomo, ¿no? Entonces, yo creo que puedo aportar poco porque ya estoy muy diversificado, trabajo mucho y puedo aportar, y siempre he hablado con vosotros, que puedo aportar, bueno, pues mis conocimientos en cuanto que llevo 4 años trabajando en ese sentido. Bueno, y que siempre que lo que se monte lleve la palabra república, yo me subo a ese punto.